que de peix, no? Sí, home. Vale. Altra de les gambes que jo crec que tenien massa. Fas la ceba primer. Fas la ceba primer. Sí, la ceba es va posar això. La mare ho sofregeix. Això morralla. Peix de pa bullir. Has comprat dos rapets i un lluç, no? Sí. Ara es partirem a trossets. Sí, però has sofregit ja la cebeta i la tomaqueta, no? Sí. I quanta olla li poses? Pues 3 casos d'estos, ja està. Ja està. El peix el poses ara quan bull? Sí, sí. Ah, val. La mare no la va pelar, perquè la pell és bona, Vicente, no? Sí. Bueno, així ja tenim el peix talladet. Bueno, tenim la sèpia també. I ara anem a per el mero. Vaig a posar una mica més de caldo, però això no l'impedeix. Quant de temps té que estarà bullint ara? Una volta salta el bull 20 minuts. 20 minuts? Sí, més no. Que la cassola la tapes. Sí, no està tapat? Sí. Sí, home. No pare tant. A fora per què el poses? I perquè no pare tan groc. Ah. Perquè no pare tan blanc. Sente. Deu ser està bullint. Tinc un ratet d'aigua. Ai. Tapa-lo. Bueno, ja tenim el mero també. Bueno, ja tenim el caldet. A veure. I vaig a posar les canelles ja. Ja ha sofregit el peix. La sèpia ja l'ha sofregit. Doncs mira. El peix que li poses al final? Sí, que es cou una miqueta les canelles així del peix. Com estan les canelles, he posat quasi el peix ja. Però voldria que s'oberen una miqueta més. A la tapa. La picaeta? Sí. Ara el peix, no? Sí. I ara quant de temps té que estarà ahí? Ara va la mare a posar les galeres. Ara des que estigui la canella bona, Vicente. No vol que està la canella cuita i ja està. Ja està, dius? S'ha apagat el foc? Queda el del mig. Ah. Ara para. Qué bueno. Bueno, ya está, ¿eh? Vale. ¿Quién? ¿Este? Ta mare me'l va dir. A descodelleu. A todo, pon. L'abuela debe dir, això costa massa de planxar, envieu pa callar.
que això si no compra una planxa automàtica no, no es queda bé. Ah, bien, això pone